El nostre laboratori estaria situat en el que se'n diu la investigació translacional, el link entre la bàsica, el que ens ofereix la informació de la bàsica i la informació clínica. Normalment un càncer com què es tracta? Amb quin tipus de teràpia es tracta? Ho sabeu? Segur que ho heu sentit 1000 vegades. Exacte, quimioteràpia o radioteràpia. I això es dona a tothom. Són tractaments molt agressius que efectivament el tumor es mor, però hi ha molts tumors que resisteixen a això. Això hi ha molts pocs que per molt que el tractament sigui en inici efectiu després es moren. Llavors la idea del nostre laboratori és una mica veure per quins mecanismes hi ha uns pacients que comencen a respondre a quimioteràpia però després deixen de respondre perquè les cèl·lules tumorals muten molt, s'adapten a la quimio o a la ràdio per altres mecanismes. Llavors descobrir aquestes molècules i amb fàrmacs contra aquestes molècules intentar combinar de cara que el tractament sigui més efectiu. Llavors ja... Un aspecte més allargat, més de fibroblast, d'acord? Aquest és un aspecte que se'n diu no tant epitelial, sinó més aviat mesenquimal, no? Més indiferenciat i tenen menys unions intercel·lulars entre elles, d'acord? Aquestes creixen molt ràpid, tenen una capacitat proliferativa molt alta i bé, bueno, doncs en color marró és allà on hi ha expressada una proteïna que reconeixen aquests anticossos que determina que allò és una cèl·lula tumoral. Aquests serien els blocs de parafina, que es fan això, la secció de patologia també aquí. L'òrgan s'agafa, es fixa en formol i en etanol i s'emparafina en aquests blocs. I després es poden fer uns talls molt finets que anirien en aquestes laminetes que heu vist aquí. Llavors els... Exacte. Si puja... Ha pujat? Sí, ha pujat. Com hi ha proteïna, no hi ha proteïna, hi ha una disminució, un augment, i aquesta seria... Sí, bueno, informativa i pels pròxims anys que ens queden d'estudi i perquè cadascú vulgui fer la carrera. Ho he resumit millor, ha estat bé. Què és el que t'ha agradat més, Arnau? El que més, què? Què és el que més t'ha agradat? Doncs l'experimentació última de l'electròlisi. Les pipetes, el pipetejar... Sí. Tot que sigui fer coses a mi, ja. I tu? A mi, bueno, que cada professional ha estat explicant la seva funció, no? I hem visitat els diferents laboratoris i hem vist com treballaven. A més, ens han deixat participar en una de les mostres per futur ja serveix. Molt bé. Doncs res, us agradaria tornar? Sí. Sí, però ja per treballar. Per treballar.